A lo largo de la temporada que he estado aquí dirigiendo Plaza Mayor han sido muchas las entrevistas que he tenido que realizar, algunas que me hacían especial ilusión y precisamente la que vamos a asistir a continuación es una de las que especialmente me hace mucha ilusión compartir con ustedes. Tengo aquí a todo mi equipo del MAGWAC de Norte a Sur que les presenta ahora mismo. Muy buenas tardes, Chari. Buenas tardes. Nuestra flamante comisaria de la exposición de Alfondeguía, de la que hablaremos ahora. Ahora muy prontito, bienvenida aquí a Televisión de Castellón. Un placer. Te acompaña Maite Pastor, muy bienvenida aquí. Muchas gracias por la invitación, Patricia, y bueno, es un honor estar aquí y compartir con todas este proyecto. Ella es comisaria del Escobes de Vinromà, o podríamos decir co-comisaria, sí, porque nos falta la otra mitad, la otra media naranja profesional, que es Marian Caldú. Muy buenas tardes. Hola, buena vesprada, gracias por la invitación. Muy buena vesprada. Yo les cuento un poco, os pongo en antecedentes. MAGWAC de Norte a Sur es un proyecto, o más bien un ciclo de exposiciones que itineran por la provincia de Castellón. Ya iniciamos el año pasado la primera edición y este verano tenemos la segunda edición, que arrancamos hace algunos días en Oropesa. De hecho, os he traído unas imágenes para compartir también desde casa. La primera de las exposiciones, que tuvo lugar en la Torre del Rey, estaba titulada Ilusiones ópticas y dedicada al arte cinético. Aquí tenéis las imágenes de la presentación y así aprovecho también para comentaros que este proyecto está liderado por la Diputación de Castellón. Vemos aquí a Vicent Sales, al diputado de Cultura, y en connivencia con el MAGWAC, con el Museo de Arte Contemporáneo Vicente Aguilera Cerni. El MAGWAC pone la obra, pone esa ingente cantidad de material que tiene maravilloso, esos fondos que Rosalía, la directora de Rosalía Torrent, la directora del MAGWAC, ya comentó en la presentación, y además aquí también nos hicimos eco, que es uno de los colecciones de arte contemporáneo más importantes de este país, y es así. Además, hemos de sacar pecho. Veis aquí algunos momentos muy divertidos, porque el día de la inauguración tuvimos aquí casi nada la visita del pirata Barbarroja, que vino a pegarnos algún susto que otro, ¿verdad, chicas? Sí. Y veis ya la obra de Canta la Piedra, de Antonio Bellido, incluso antes se veía la pieza de Paco López, que son es el elenco de piezas que conjugan esta exposición, que se puede ver hasta el 16 de septiembre en la Torre del Rey. Pero hoy no quiero hablaros de Oropesa, simplemente era una pequeña cuñita, porque tanto hoy 24 como el próximo 27 van a tener lugar las otras dos inauguraciones, que además estamos deseando y ya todo preparadito. Vamos a empezar contigo, Chari, Rosario Falcó, que inauguras esta tarde. ¿Cómo van los nervios? Eso es lo primero. Bueno, el tema está controlado, sí, y bueno, pienso que asistirá bastante gente, la visitarán, y yo creo que es un caramelo que está puesto ahí para que atraiga a la gente y tenga muchas visitas. Tú has decidido que esta exposición, que el año pasado nos hicisteis, por cierto, un recorrido precioso en Jerica por el paisaje, por el mundo del paisaje, ¿te acuerdas, Maite? Maravilloso, muy... Con algunas piezas exquisitas, o sea que tienes el listón muy alto, porque además el espacio de Jerica a mí me gustó especialmente. Sí. Y ahora te has ido hasta Alfondeguía, hasta el Polifuncional, con un tema que también me ha gustado mucho, que es el de la luna, porque además no sé si sabéis que este año hay un eclipse lunar, un eclipse de luna total, que por cierto coincidirá con vuestra exposición, chicas. Vaya, el pues día no 27 no. Hay un eclipse de luna, o sea que podíais haberos invertido. Vaya. Si lo hubiéramos sabido, Chari, podíamos haberte inaugurado. Sí. Sí, sí, el día del eclipse, pero bueno, así lo podemos enlazar. Así que cuéntanos, ¿por qué la luna? Pues mira, la luna siempre ha sido, pues es uno de, bueno, nuestro satélite principal, ¿no? Y a mí siempre me ha llamado mucho la atención. Yo de pequeña tenía la curiosidad de salir por las noches, muchas temporadas, detrás de mi casa hay una escalera de caracol que da al exterior, salía y miraba pues las distintas fases de la luna, las constelaciones, siempre me ha atraído muchísimo. Y después todo lo que conlleva, los misterios de la luna, las supersticiones, el calendario lunar, un poquito va por ahí. Pues el tema de lectura me ha traído, y a partir de ahí eso que dices, pues mira, si es un tema que se ha tratado desde distintas disciplinas, como la música, Beethoven, el claro de luna, películas, como por ejemplo la música que va con Desayuno de Diamantes, etcétera, artistas, pintores. O sea, musa inspiradora, por cierto, ¿no? La luna, sí, es una inspiración, que de hecho el título del lema de tu exposición es La luna, la musa. Sí, por eso, por el efecto inspirador. Entonces digo, pues que sea esta exposición, la de Alfondeguía en este año, pues como una especie de homenaje a lo que es la luna. Entonces lo que he hecho ha sido pues como una preselección. Después ya he ido definiendo un poquito más las obras, y donde el tema lunar es uno de los protagonistas.
Entonces, en algunas de las obras se ve de forma mucho más evidente, incluso por el título y tal, y en otras es más sutil. Tienes que echarle un poquito de imaginación, un poquito más de a ver dónde aparece, cómo aparece, dónde la representan y tal. Pero bueno, ese es el... la intención, que sea como una especie de homenaje pues a nuestro satélite de la Tierra. Pinta muy bien, ¿verdad, chicas? Yo tengo unas ganas locas. Por cierto, que en casa se apunten a las 8 de la tarde, en un ratito. De hecho, nos vamos aquí, descansamos un poquito y nos vamos para Alfondeguilla. Hoy a las 8 de la tarde y estará, voy a mirar la chuleta porque ya ni me acuerdo, hasta el 16 de octubre, ¿no? Sí. 16 de octubre, porque la idea, también les comento, de este proyecto es que se pueda visitar durante todo el verano, incluso en aquellas poblaciones de interior, que coja también el mes de septiembre y el puente de octubre, que es muy bueno el puente del Pilar aquí. Sí, la intención era esa, que pillara todo lo que es el verano, que se aproveche después el puente de octubre. Y yo pues, porque Alfondeguilla es un pueblo que está a las puertas de la Sierra de Espadán, es un sitio estratégico también. Y ya, bueno, es desear que visiten la exposición, pero que a la vez que contemplen un poquito todo lo que es el entorno de la población, donde van a ser muy bien recibidos. Muy bien. Y bueno, pues que compartan una bonita estancia de la zona. Eso estaría muy bien, ¿no? Que este proyecto también sirviera, ¿no? Para dar a conocer el territorio, tanto a nivel cultural como paisajístico, natural y demás, y gastronómico también, ¿eh? Porque la verdad es que también hay muchas, hay varias vertientes. Por ejemplo, en Oropesa nos visitó el pirata Barbarroja. ¿Qué vamos a encontrar? ¿Qué nos puedes desvelar? Porque estamos ya unas horitas, ya se puede contar algún secreto. ¿Qué vamos a encontrar esa tarde en la inauguración? Sí. Pues bueno, vamos a tener dos músicos. Ella es saxofonista, se llama Asunta Burguete, ya tocó el saxo el año pasado en Jerica, este año repite, y tocará con su pareja, que es Miguel Pacheco, él es clarinetista, y van a tocar piezas relacionadas con el mundo de la luna. Pues por ejemplo, antes he comentado una, la de Moon's River, de Desayunos con Diamantes. Wow. Y bueno, pues ya no desvelo más. Pero, muy bien. Sí. Pero eso está bien, porque así yo creo que una de las cosas, no sé Maite si estás de acuerdo, más bonitas que también ocurrió el año pasado, es que las inauguraciones siempre se generaron atmósferas muy distintas en los diferentes lugares, ¿verdad? Sí, y es algo muy enriquecedor, porque muchas veces es un descubrimiento también. A veces no conocemos la localidad, ajá, o el lugar, el centro de exposiciones, tampoco la colección, y es realmente una convivencia. Y yo creo que también destacaría eso, ¿no? Porque incluso a nosotros también estamos aprendiendo, estamos descubriendo. Y a la vez disfrutando, sí, ¿no? Y que, compartiendo, que, sí, que esto es muy importante. Sí. Marian, tú te estrenes como comisaria y mos fa molta il·lusió, som com els tutores mosatros, ¿no? Y mos fa veritablemente molta il·lusió. Serà, la data serà el 27 de juliol, a l'Església Vella de les Coves de Vinromà. Conta una miqueta i ese marc teòric. La veritat és que va ser tot un sorprenent coneixement desconegut, no? Perquè l'Església Vella és un temple que està proper del meu poble, de Vilanova, i que la veritat no tenia visitada, no l'havia visitada mai, i quan me vas comentar què vos pareix el lloc, bé, a veure les fotos, però no hi ha res com anar, no, clar, i entrar i apreciar aquest monument com a runa, no? Sí, sí, espectacular. Que, no sé, és que parlen les pedres. Sí. Antigua mezquita, por cierto, o sea, sí, está cargada de història. Sí, i està reconstruït, però encara així ho han fet molt bé, i de fet, quan vam anar en Maite, i es va acompanyar l'alcaldessa Mònica Nos, va ser un descobriment. Sí, clarament, és que no té una altra paraula. De fet, vam saber, que no ho desconeixíem fins aleshores, que sí, hi ha la col·lecció museogràfica, i que tenen ganes de posar-lo en ús, en valor, i donar-lo a conèixer, així que ens han acollit molt bé. Sí. La veritat de tots els pobles, això és molt bonic, no? Gent de Vigo, Orpesa, Alfondeguilla... L'any passat, pel que sé, i este també. Bueno, l'any passat en Benassal i en Jèrica, i també repetien en la Torre del Rei. Molt bé. Aleshores, vosaltres proposeu elles llibres indomables. És que ja parla... Està llegint el del castellà i pareix que més en valencià, no? De fet, el lema és en valencià, no? Sí, elles llibres indomables.
Maite, que has de dir respecte al doncs títol? Doncs hem volgut reflexionar i fer un homenatge a la dona, però també en un diàleg entre l'edifici. Vull que el contingut i el continent estiguin relacionats i treure-li profit a l'església, que és una meravella. Aleshores, és això, volem reivindicar a la dona, però no a la dona verge o mare. O en un rol passiu, en un rol molt... En tots els rols, realment, sí, no? En tots els rols, però sí que és deber de fer un homenatge a la dona lluitadora, sí, a la dona que ha sigut juzgada, a la dona que no ha sigut entesa i que ha volgut pues, utilitzar la cultura i el coneixement com una via de llibertat. I d'eixida, no? I és a través del temple, que en aquest cas està desacralitzat, on posem a la dona en l'altar, no? Venerant-la i donant-li les gràcies per tot el que ha aconseguit al llarg dels segles de censura i de oblit, diguem-ne. Sí. Qué bonito lo explican, Xavier, ¿qué te parece? Así se puede tener un equipo, ¿cómo no voy a estar orgullosa yo de este equipo? Es que, pero a vosotros también es aixina, que es que formar part de d'això en tu i bueno, és molt bonic. O en la Diputació, és que és un regal. És un regal. És un regal. Sí. Respecto... Sí, no, Xavi, per favor. Jo que fem equip, però que mos complementem. Sí, totalment. Quería preguntaros, a la hora de elegir las piezas, ¿no habéis caído en el... en lo, podríamos decir, más evidente, decir, bueno, pues escojo solo mujeres artistas de lo largo de la colección y con eso se podría también reivindicarse, evidentemente, pero yo creo que vosotras habéis sabido investigar previamente a realizar la exposición. Investigar y también va a surgir, porque en un principio buscàvem obres de la colección del MacBag amb un cert realisme màgic y quan Maite va fer la seva selecció i la meva vam dir, ostres, així estem veient un missatge feminista d'igualtat, sí, no? D'empoderament d'una figura femenina a través de llenços tant de dones artistes com d'homes artistes, sí, i allà que vam anar, no? El missatge se'n va encarrilar cap allà. Estàs d'acord, però que vas a ficar no, el triar de Lucrecia Borja de Amat Vallès, sí, al diguem, en la posició d'altar. I de moment vam començar a construir-lo tot, a dir, la capella, esta capella. Va anar fluint. Va ser com... O sea, esa pieza la tenies clara des del principi i luego no se han ido sumando... Vam coincidir en la peça. Sí. I teníem clara la ubicació, no? Vam dir, esta només entrem a l'Església Vella, ha d'estar davant, enfront. I ahir vam estar pues, buscant pues, obres que mos donaren informació o que mos portaren a conceptes sobre el coneixement, que ahí estaría pues la serp, el Quetzalcóatl de Jerónimo Uribe, que nos ha fet el favor de prestarnos per l'exposició. Sí. I moltes altres, no, que jugaven en això, no? Pues en una simbologia de també juguen molt en la simbologia, en l'oníric, de fet la dona onírica de Maria Montes està present i no sé, un poc màgic, no? Una manera de lluita però màgica. Perquè és que ara pareix que estigui de moda això de fer exposicions de temàtica de gènere, però és que simplement va ser així. I no està mal, perquè mirem les notícies tots els dies i veiem que hi ha mancances encara i moltes coses a fer. Aleshores, per què no des del MacBag i la seva col·lecció tractar el tema i intentar remoure consciències? Sí. Qué bonito, ¿eh? Yo me quedé escoltando ese Xavi y pensé, pues sí, a mí, yo estoy convencida, ¿eh? Ganiré. Sí, por favor, esperemos. Sí, sí. Recordem, 27 de juliol a les 7:30. Sí. Maite, ya que te tinc aquí, m'agrada molt que estigues per doble partida, per la part de comissària i també per la part de restauradora, que és la teua professió. Sí, realment. A veure, més d'humanista, que vosaltres som les dos, som humanistes, però sí que volia que reivindicarem una miqueta el paper de la restauració dintre del projecte, però també dintre d'este món, i és que fa poc que teníem una notícia, la veritat, molt, no sé com qualificar-la, però hauria de ser una notícia no anecdòtica, sinó que tindríem, i els mitjans de comunicació haurien de denunciar aquestes pràctiques d'ingerències, no? Compte'm una miqueta. Sí, doncs, de fet, estem tot el col·lectiu de restauradors treballant a través de diferents grups, associacions com l'Associació Nacional de Conservadors i Restauradors i el grup espanyol de l'IICI, pues, reivindicant pues, la regularització de la professió, perquè és una... partís d'una carrera, és una carrera científica i que té pues, bueno, un recorregut formatiu molt, molt complicat.
El que passa és que, clar, pues no està regularitzat el fet de que qui ha d'intervindre què, si no és un bé d'interès cultural i tal. I n'hi ha, com bé dius, pues, bueno, pues molt bones intencions, però de persones que no tenen la capacitació ni la formació. I ahí, pues, per, lamentablement, pues, tenim perdudes de patrimoni, perquè pues, l'atreviment pues, sí, fa que la ignorància és molt atrevida i... I després, pues, ho has dit, és que se desapareixen els ombres. Entonces, sí. En el teu paper com a restauradora del MacBac, no només participes en aquestes exposicions, que totes les peces passen per les teues mans, sinó que a més també participes en tot este... Ara he dit voràgine, que Rosalía mos ha ficat allí com una voràgine d'exposicions, que són moltes i totes molt interessants, però això és molt de treball, Maite? Sí, doncs el que se fa és, una vegada ja tens clar que els comissaris ja t'han donat la llista d'obres, el que fem és valorar l'estat de conservació en el que es troben i, pues, segons els materials i les tècniques constitutives, pues, es fa la diagnosi i una proposta de tractament que ha de ser consensuada en l'artista, perquè tenen la propietat intel·lectual i en art contemporani l'especialitat és complexa i és diferent a lo que es fa en intervenció d'obra tradicional. I el mínim és fer un acondicionament, serien aquelles xicotetes intervencions justes i necessàries, a vegades fa falta més. I tot això se fa també gràcies al suport de la Diputació. El museu té un conveni en el Servei de Restauració de la Diputació que posa a disposició tots els recursos necessaris per a poder conservar tot el fons. Que bé, per això hi són tan boniques les exposicions, això és evident, per el treball, moltes voltes silenciós i hem de reivindicar-lo. Pues moltes gràcies també per visibilitzar esta especialitat que és necessari, també hi ha molt de treball darrere, també de la part de documentació, tots els companys del CIDA, els fotògrafos que fan els dissenys, els catàlegs, detrás de les exposicions hi ha molt de treball, que no es veu. I sobretot, els muntadors. Perquè s'organitzen el que són les exposicions i també és un moment adequat per intervindre-les i mantindre-les i recuperar-les. Sí, i retrobar-te també en els artistes, no sé si penseu, perquè és un moment, és una excusa també per a contactar amb ells i és molt, també és molt, molt interessant. Sí. No me volia oblidar, Marian, de que l'exposició que heu fet de la vostra mostra ja és tan atractiva que la gent segur que anirà, però a més a la inauguració també teniu una sorpresa que també m'agradaria que desvelarem així perquè és bonico. Qui actuarà en la vostra inauguració? Bueno, de fet, David ha passat per així, o sigui que ja puc dir, ja avance jo que David Moliner, este compositor meravellós i percussionista, estarà, però a veure, què farà? Contam. Ha sigut també un nou descobriment per gràcies a nosaltres, de fet. O sigui que ha sigut gràcies a tu, Patricia, també. I a Plaça Major, que coneixem molts amics. Sí. Gràcies a Plaça Major, tindrem a David Moliner a les Coves, serà una sinergia entre l'art contemporani del MacBac i el seu art contemporani a través de la percussió. De la música. Este músic de Castelló que de fet té un bagatge cultural tremendo, grandiós, perquè ha estat a molts llocs, de fet ara resideix a Madrid, si no m'equivoque, i vindrà a posta per acompanyar-nos el dia de la inauguració. I l'hem deixat crear, aixina, que... Sí, sí, sí. No sabem res. No sabem. Confieu en ell, xiques. Serà una sorpresa, confiem totalment. Vam parlar amb ell i ell crearà una peça exclusivament per a la inauguració. Això és impressionant, eh? Sí, és impressionant. Això ho estem dient, però això és molt bonico de dir. Molt bonico, sí. I suposa que al llarg del temps li donarem més valor, nosaltres, que estem així, que estem fent coses, però al llarg del temps vam estar en un projecte que va ser fantàstic i vam poder comptar amb David i amb vosaltres i anem a fer... Jo pense que encara que disfrutem el tema ara, en el pas del temps ens donarem compte que aquestes coses no passen tots els dies, ni a totes hores. No tots els dies deslocalitza la col·lecció museu i la porta la trau per a compartir-la. A més és bonico, perquè al ser del nord a sud, tot el projecte pues recorres la província, tots els pobles, totes les zones i comarques se senten vinculades i és molt bonic. És un cicle positiu que afavorís molt a la província, crec jo. Segur que sí, ja me pareix que m'estan renyint perquè clar, ja me passa el temps, perquè com estic en família, pues estic aquí en el meu equip, però sí que és veritat, mos toca acomiadar-nos, així que vos recomano l'exposició de la Torre del Rei, Orpesa del Mar, que estarà fins al 10 de setembre, esta mateixa vespre que podem anar al Fondeguilla a veure aquestes peces
se relaciona és en la lluna i que estarà a la Mels el 16 d'octubre, no? Sí, d'octubre. I després a partir del 27, aquest dia de l'eclipse de lluna, tindrem aquesta exposició dedicada a les dones per part de Marian i de Maite, que serà fantàstica, i també estarà fins al 14, no? El 14 d'octubre, o sigui que també tenim temps. Des d'ací el nostre homenatge a MACBAC de Nord a Sur, el nostre agraïment a la Diputació de Castelló i al MACBAC i a vosaltres, als tres, als meus peus. Moltes gràcies. Gràcies per vindre. Gràcies. Continuem aquí en Plaça Major.